Bé, nosaltres des del nostre grup, a banda de tot això que aquestes dades ja les coneguem i que tots sabem on han anat a parar molts dels diners públics, últimament, i ja no entrem en el que siga el producte interior brut i tot això, sinó on han anat a parar directament els diners, conforme estan dient els meus companys. I també el que nosaltres tenim clar, centrant-nos només en el que és el decret, és que això no és únicament un decret de retallades o d'estalvi, perquè és un decret també d'intencions polítiques i d'un estil de conforme es fan les coses. Per què? Perquè si ens centrem en el decret veurem que, per exemple, es parla de que aquella gent que treballa en l'administració anem a retallar de manera interina a 25 hores el seu treball i, per tant, també anem a reduir de manera proporcional el seu sou. Però, clar, arribem al capítol 6 i quan és de la gent que treballa de manera temporal o parcial en aquelles empreses i fundacions que donen serveis públics, ahí no entrem. Però quan entrem a l'article 8, la gent de justícia, resulta que sí, a la gent de justícia, perquè, clar, com tots sabem que va molt lleugera, a ella, si està d'interina, sí que se pot reduir a 25 hores i, per tant, el seu sou. I després és tota una llarga de com es redueix al 50% el salari dels metges, de tots els infermeros, etc., de la sanitat pública que entra per persones que entren per mèrits propis, bé sí que per una bolsa de treball, perquè ha guanyat una posició, per mèrits propis, té un 50% de reducció en el que és la seva carrera professional o la seva formació permanent. Però, clar, no passa res perquè a les disposicions finals d'aquest decret queda ben clar que en l'educació concertada no se tocarà res, simplement el que li va arribar a tocar és allò que puga ser una assegurança d'aquestes que paguem i ens cobreixen a un determinat sector. No? La qüestió és així. Clar, és que quan estem reduint ja no és la retallada al servei públic, ja no anem a la retallada, però nosaltres estem molt posats a que puja la rajola, que l'obrer passa a ser constructor, a que no sé qui, i que nosaltres no ens toquen res, i que quan hi ha falta de vaques, el primer que tires mà és de nosaltres. Això ho tenim molt clar, però per a tots igual, no. Ahí s'ha determinat i no per a tots iguals. I això és una cosa que n'hi ha que dir i que per què no n'hi ha que dir-ho? I a més no és això, sinó que és que en el capítol 2, perquè ja no estem parlant de sous, perquè quan la consellera diu és el sou, com si no passara res, que n'hi ha per preguntar-li, però el sou de vostè li l'han tocat? El d'ella no li l'han tocat. Però a banda de que només és el sou, que pareix que no tingui importància, és que en el capítol 2 del decret, de manera minoritària, diu que també pot afectar a les despeses diverses o compra de béns que se puguen fer per als serveis públics. Això queda molt generalitzat. Pareix que queda molt generalitzat. I quan diguem que... I això és el decret, i sí que n'hi ha retallades i això és el decret, però és que si ens posem a veure els pressupostos i pressupostem en coses que siguin de servei públiques i directes, són 7.200.000 euros en llibres per a text. Acreditació de competències professionals, que ja ens va quedar clar en setembre que això no serveix per a res, perquè total, això ho fan en Europa, i per a què? Doncs van 227.480 euros fora. I en ajudes per al valencià 85.000 euros, o sigui, n'hi ha pressupostat que van diners menys. Perdó, i després continuaré.